Vinga, que ens tenen els músculs de les mans, vinguin a provar-los. Al Mercat de Sants s'han repartit de manera gratuïta 150 quilos de músculs del Delta de l'Ebre. 700 racions com aquestes que els veïns han pogut degustar amb una copa de cava. Ay, riquísimos, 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 mira cómo me he puesto. Yo no los hago así, los hago al vapor y con esta salsa están riquísimos. El músculo me gusta mucho, con sanfaina y todo, total que están muy bien. El mercado es divino, este mercado tiene mucha, mucha garra y cuando esté acabado aquello aún más. L'objectiu de la iniciativa és promoure el consum d'aquest marisc de cara a la vigília de Sant Joan. Un producte nostre, propi de la terra i a més vinculat amb un moment que també ens permet parlar de tradició, les revetlles de Sant Joan i en aquells períodes amb els quals també hi havia allò típic de fer aquelles musclades i per què no dir-ho també regat amb precaució, amb moderació, amb aquest cava que també és del nostre país. Per això s'han preparat amb la recepta tradicional d'aquestes dates. En primer lloc enrossim amb una paella un bitxo i amb una mica d'all. Tot seguit hi piquem un parell de cebes i afegim un parell de tomàquets ratllats. Fem una mica de xup-xup i li afegim els músculs oberts. A partir d'aquí una mica de xup-xup i queda perfecte. A més, els productors asseguren que aquest estiu hi haurà músculs de molt bona qualitat. Aquest any, al ploure moltíssim, hi ha hagut molta aportació d'aigua dolça que al mesclar-se en l'aigua salada i baix els raigs del sol fa que es creï molt de fitoplàncton, que és el que menja el marisc, el múscul en particular. I això ha fet que la qualitat aquest any sigui excepcional. Les properes degustacions es faran al Mercat de la Concepció i al de Santa Eulàlia a l'Hospitalet, així que els que ho vulguin encara són a temps de llepar-se els dits amb aquestes delícies del mar. Olé!